Aquesta setmana la pluja ha obligat a cancel·lar actes de campanya de Ciutadans, Unión Progreso y Democracia i Viladecans si se puede. L'equip de Guanyem Viladecans s'ha trobat a l'auditori Pablo Picasso. Apostamos por la apertura democrática y por un ayuntamiento que permita que la gente se empodere y pueda participar. Por eso es muy importante participar en las próximas elecciones del 24 de mayo. Somos una candidatura de vecinos y vecinas que está muy comprometida con este cambio. O sea, creemos que es un cambio necesario para Viladecans y para la institución que es el ayuntamiento. Esquerra ha comptat amb el portaveu de Socialisme, Catalunya i Llibertat, Toni Comín, per presentar les seves propostes socials. Creiem que Viladecans té molts reptes socials als quals cal fer-hi front. I nosaltres proposem, evidentment, la millor política social que existeix és la de combatre l'atur, i per això ho farem amb polítiques econòmiques, també polítiques educatives i, com no, polítiques socials que facin front i protegeixin aquells col·lectius més vulnerables.